Ready Cocinas patrocina 7 días. Una semana da para más de lo que piensas. En Ready te hacemos la reforma integral de tu cocina. Tú solo tienes que relajarte y disfrutar del proyecto diseñado para ti. Profesionales de nuestra total confianza trabajan en equipo bajo la dirección de Ready Cocinas para que no te preocupes por nada. En 7 días completamos la reforma integral. En la cocina, todo ready. Molt bona vesprada, benvinguts a este temps de magazine. Sí, a l'Hotel Bairen de la platja de Gandia, en la mitja horeta que tenim per davant, anem a rebre primer a Borja Vargas. Ell és fotògraf, acaba d'estar a Foto Espanya, on ha sigut un dels seleccionats i és la segona vegada que va, esta vegada amb un projecte i un treball molt especial per al fotògraf de Gandia. Ens ho contarà en la primera part del programa i en la segona part escoltarem l'entrevista que hem mantingut amb Albina Cendra, és la coordinadora del Palau Ducal de Gandia. Comencen d'ací no res ja les visites nocturnes al Palau Ducal durant el mes de juliol i agost. Bueno, són moltíssimes les activitats que tenen al Palau Ducal i nosaltres li hem demanat a Albina Cendra que ens les detalli totes i cadascuna d'elles. A més, avui comencem la secció Pequeño Einstein amb Svitlava Yakovenko. Ella estarà amb nosaltres cada setmana amb este centre que s'anomena Pequeño Einstein, que tenen aplicacions molt novedoses pel que fa a l'educació. Són tots els continguts del programa d'avui, que comencem ja. Hola de nou. Acaba de tornar de Foto Espanya. És la segona vegada que va allà i el seu treball ha sigut allí molt reconegut. Ha obtès molt bones crítiques i està amb nosaltres avui. Borja Vargas, li hem demanat que vinguera al programa per a contar-nos com ha sigut aquesta experiència i per a repassar un poc la seva trajectòria professional perquè sabem que té nous reptes. Borja, benvingut a ta casa. Moltes gràcies, com va porir. Bueno, com ha anat en Foto Espanya? Era la segona vegada que anaves en un projecte nou. Primer que res, què és? Tu vas per què? Bueno, sí, és la segona vegada que anava a Foto Espanya. Sí, presentava un projecte nou, era possiblement el projecte personal, el més personal que tinc. L'any passat ja vaig estar en un altre projecte totalment diferent i aquest any anava en un projecte sobre mon pare. I no res, vaig presentar farà alrededor de 2 mesos el projecte i me'l van seleccionar. Em van seleccionar, em van dir que me'l preparara i he estat esta setmana passada en Madrid. I com ha anat allí? Perquè jo he llegit que les crítiques han sigut molt bones. Sí, la veritat, és que ha anat molt, molt bé. Tots els jurats, jo vaig tindre 7 jurats. Els 7 jurats, totes les coses que em diuen sobre el projecte ha sigut increïble. Estic molt, molt content i la veritat que sobretot el que més em va sorprendre és que algun jurat es va posar a plorar i tot veient el projecte i no m'havia passat en la vida. I no res, la veritat és que els consells que m'han portat i totes les senyes que m'han donat ha sigut molt, molt positiu tot. Foto Espanya, perquè què és? Bueno, Foto Espanya possiblement siga a nivell internacional, ja perquè es fa en diversos punts d'Europa i tal, però Foto Espanya possiblement siga dels festivals fotogràfics més importants que n'hi ha en Europa i en la resta del món també. Junt a París Foto, possiblement, siguen els dos festivals més importants de fotografia. Dins de Foto Espanya mateixa n'hi ha diverses seccions, exposicions, n'hi ha xarles, n'hi ha tot tipus de coses relacionades en la fotografia i n'hi ha una part que és la meva, que és descobriments, descobriments Foto Espanya. Tu estaves com en aquesta categoria, no? Encara que per a tu també haurà sigut molt enriquidor anar no sols com a descobriment, o sigui, com un dels seleccionats, sinó també com a experiència professional, no? Per a poder assistir a aquestes xerrades, veure altres fotògrafs, altres exposicions, fotografies, etc. Sí, la veritat és que quan vas aprofites. Sempre sol anar poc de temps perquè per la feina i tal no em deixa, però els 4 o 5 dies que sol estar per allí o que intenta estar per allí ho aprofita al màxim, sobretot el tema expositiu. Solen vindre exposicions d'autors molt importants, fotògrafs molt importants i sol aprofitar prou per anar i escapar-me com puga per a veure-les. Com és este projecte dedicat a ton pare? Com són aquestes fotografies? Doncs bueno, dins dels projectes que sol fer jo i la fotografia que sol fer jo, hi ha el dia que és el més personal perquè bueno, és un projecte sobre, diguem, la crisi immobiliària que va haver
fa uns anys que, bueno, segons en qui parles, estem passant-la o no estem passant-la. Entonces, és una manera de veure aquesta crisi d'una part molt personal, no? I és la part personal de mon pare, no? Com he viscut jo tots els anys eixos de la crisi en la figura de mon pare, no? Mon pare tenia una empresa de construcció, entonces, vulguem o no, pues, noten, no? Eixos de la crisi, entonces, és la manera que he vist jo, que he viscut eixos anys tan durs, no? Per a Espanya i, bueno, i per a la resta de persones que n'hi ha. I com ho planteges? Aleshores, un projecte el planteges de quina forma? Des d'un inici contes una història a partir d'unes fotografies? Sí, bueno, jo crec que com cada projecte comença en una idea. Una idea, en este cas, és diferent perquè és una vivència. Estàs vivint-ho, és algo que estàs veient-ho dia a dia, entonces el naix la idea de vaig a fotografiar, no? Vaig a fotografiar això que està passant-me i més en algo tan personal com en casa. I comences a fer fotos i poquet a poquet, perquè són molts anys, alrededor d'este projecte fa 8 anys que estic fent-lo. I són moltíssims anys per fotografiar això i entonces comences a fer-ho, la idea comença a fer-se, pares a lo millor un any, deixes reposar, pares a lo millor uns mesos i al final, quan creus que ja està acabat, comences a recopilar i comença ja el projecte verdaderament, que és l'edició de les fotos. L'anterior vegada que el van seleccionar en Foto Espanya, fotografiaves la pista de Silla. Sí, és molt curiós. Que dius, ostres, com t'ocorreix fotografiar aquest tipus de... Sí, bueno, pues quan vaig començar a treballar en València, anava de Gandia a València i passava tots els dies per la pista de Silla i em pareixia molt curiós com una entrada a una gran ciutat, en aquest cas València, no? Com una entrada ahí podia tindre uns signes molt com diguem, pobres, no? Com que no és ningú lujo, no? No és un luxe d'entrada que el dona les ganes d'entrar a una ciutat, de veure... És com si fora l'entrada, no sé com dir-te-ho, és tot molt demacrat, coses fàbriques tancades, terrenys abandonats. Entonces vaig començar a fotografiar i vaig començar sobre aquesta idea, no? A pensar la idea de per què l'entrada d'una ciutat no és luxosa, ni, per exemple, en Madrid passa el mateix. Ni bonica, ni atractiva, són tot polígonos. Claro, polígonos i coses que no les volem, no? I com les tirem cap a fora, no? Entonces vaig començar a pensar sobre aquesta idea i en aquesta idea vaig començar a fer el projecte de la pista de Silla. Clar, perquè tu eres agent d'aduanes, tu treballes en València d'agent d'aduanes, tu vas estudiar empresarials, però en un moment donat, en quin moment de la teva vida vols estudiar fotografia, el poses a estudiar fotografia fins al punt que avui en dia eres professor d'alguns cursos i màsters en la Universitat Politècnica de València i també en la Universitat Popular de Gandia. Sí, bueno... On comença tot això? És molt curiós, sí. Pues, la veritat és que comença com qualsevol persona que comença avui en dia en fotografia, no? Que comença per la curiositat, comença a veure que és un hobby, però que aquest hobby se li dona bé d'aquella forma, no? Comença a veure que les coses van eixint-li, no? Com ho comences a veure? En el llibre de la falla de Corea, que sempre tenixes un poquet? Per exemple, és una de les coses, un dels hobbies en els que comences a fer fotos per al llibret o qualsevol cosa, o comences lo típic a veure, a plantejar-te com xicotetes idees en les quals pots anar fent fotos, pots veure, i comences ahí, comença a agradar-te més, i comences a estudiar en foto, comences a llegir moltíssim, perquè és veritat que avui en dia, gràcies a on estic, és per tot el que ha estudiat, per tot el que ha vist, i sobretot els llibres que he vist de fotògrafs, perquè si no, sense això no seria avui res. Perquè diuen que una cosa és la tècnica, que això ho teniu més o menys tot clar, però després està el talent que posa cadascú a partir també de lo que ha après. Sí, jo crec que és el més important, sin duda. La tècnica s'ensenya molt fàcil. La fotografia... Jo soc incapaç de saber lo de la llum i no sé què, Borja. Avui en dia la fotografia és molt viral i és algo que s'ha extès moltíssim perquè la tècnica, algú tarda un poquet més, algú tarda un poquet menys, però no és difícil d'ensenyar. Jo crec que lo difícil és crear-te el teu propi estil i el propi estil és estudiar moltíssim, veient moltíssims autors, veient moltíssima fotografia i sobretot estar un poquet atent en això, perquè molta gent es pensa que simplement sabent la tècnica ja és fotògraf, i crec que fotògraf és algo molt més difícil, és moltíssim de temps, i jo ja el dic, jo porto 8 anys i crec que em queden moltíssims anys d'aprendre encara. Clar. I com és el teu estil? Com es pot veure que una foto és de Borja Vargas quan veus una foto de la pista de Silla o una foto del projecte que has presentat ara a Foto Espanya sobre ton pare o una foto de la Setmana Santa de Gandia que el van donar la beca també fa uns anys per un projecte que vas presentar de la Setmana Santa? Pues possiblement siga el més difícil, no? El que algú que no entén de foto
veure una foto teua i saber que és teua veritablement. Jo crec que això, bueno, el meu estil és totalment un estil documental, jo intento fer històries de la fotografia, intento sempre que crear una història a partir d'una foto, de 2 fotos, 3 fotos, crear una història, i poquet a poquet vaig començar a estudiar per a crear-me el meu estil. Avui en dia, després de 8 anys, crec que encara l'estil... Estàs encara perfilant-lo? Claro, totalment, per definir-lo, però bueno, vaig poquet a poquet i crec que poquet a poquet anirem fent. Com és això d'ensenyar als demés? Això també serà xulo, no? Sí, molt xulo. Bueno, a un nivell més alt, suposo, en la Universitat Politècnica de València i a un nivell més amateur, més aficionat en la Universitat Popular de Gandia. Sí, però al fi i al cap tenen molt que veure una cosa amb l'altra. Jo crec que és la part, el que he conegut, la part docent, jo crec que és de les coses més xules que m'emporta de la fotografia i que espero seguir durant molts anys. El donar classes és algo que veritablement és un descobriment increïble, perquè n'hi ha gent que no entén, que no sap de foto i ensenyar-los, i poder ensenyar-los tot el que saps, la veritat... I tu també aprens, no? Totalment. A l'hora de donar classes, també tu quan fas un exercici de... A mi m'ha passat a vegades també que aprenc moltíssim al donar classes. Sí, jo crec que sí, segur. I a més, com l'exercici de preparar-te una classe el fa aprendre molt. Sí, és molt xulo. La veritat és que estic molt content perquè és una experiència que no m'esperava. De veritat va ser un poc de casualitat començar en tot el tema de la docència i cada vegada m'agrada més i espero seguir durant molts anys, que la veritat és que estic molt agraït. Bueno, un dels passos que has pegat fa molt poquiu, és molt recent, el tema d'obrir el teu estudi en Gandia. Sí, la veritat és que era una cosa que sempre ho tenia pensat, però mai havia donat el pas. El tindre altres feines, a part de la fotografia, m'havia fet que m'esperara molt i que sempre esperara el moment adequat. Este any he cregut que era el moment, totes les circumstàncies es pegaven al punt de que hauria de muntar-me-lo ja, i estic en ell. Molt poquet a poc, no tinc ninguna pressa perquè crec que... Clar, perquè tu tens la teva feina d'agenda d'aduanes, vamos. Sí, jo tinc la meva feina, jo treballo en el port, entonces no tinc ninguna pressa en aquest sentit. Vull seguir en les coses que em porten a la fotografia, que és la il·lusió i no la necessitat de... Entonces, no vull tindre la necessitat de fer fotografies, no vull tindre la necessitat de ser fotògraf, vull fer-ho sempre per il·lusió i vull mantenir-ho així. I diversos projectes que tens ara en marxa també, tens alguns viatges per ahir. Sí, tinc els projectes. La veritat, els projectes que queden este any són prou il·lusionants. Tinc un projecte que anirà sobre la lluita que vaig a fer. Tinc pensat anar-me'n a Ucrània, també a Kiev, per fer els 30 anys de Txernòbil. La veritat, també tinc un viatge per a final d'any, però segons la disponibilitat farem, perquè al final entre l'empresa i tot tinc que fer per prioritats, la veritat. És que al final són molts projectes, amb aquest nou estudi, amb aquesta selecció a Foto Espanya, com un dels descobriments. Ells acaben de descobrir l'any passat a Borja, nosaltres el coneguem de ja fa molt de temps i sabem que és un fotògraf magnífic. Gràcies per haver vingut, per haver-nos-ho contat. Enhorabona, que vagi molt bé, Borja. Moltes gràcies, Furi. Que vagi bé, enhorabona, que fa un treball formidable, excepcional, Borja Vargas. Fins ací la primera part del programa. De seguida, publicitat, i ens n'anem fins al Palau Ducal de Gandia. Hem conversat amb Balbina Cendra perquè hi ha moltíssimes novetats de cara a l'estiu al Palau Ducal.